Els afectats per la tragèdia i no residents a Andorra han demanat poder tornar al seu país d'origen i ser atesos en hospitals de Portugal. L'ambaixador Luz ha declarat en el decurs de la roda de premsa posterior a la visita que esperaran que els metges donin l'autorització perquè els trasllats es puguin fer efectius. Per la seva banda, el govern posarà totes les facilitats perquè això sigui possible. Bartomeu ha dit aquesta tarda, però, que per avançar amb les investigacions i abans que aquestes persones marxin, la policia haurà de fer les preguntes necessàries a les persones que en el moment dels fets es trobaven sobre l'estructura. Ens ha dit l'equip mèdic i el senyor ambaixador els hi resumia, tampoc hi ha voluntat per part de l'ambaixada, i evidentment si no hi és per part de l'ambaixada no hi serà per part del govern d'Andorra, que el trasllat es faci abans que els doctors ens ho aconsellin. La situació dels politraumatitzats requereix algun temps. Quan millorin, podran partir. Volem garantir que puguin marxar amb la millor de les condicions possibles. El copríncep d'Andorra i bisbe d'Urgell, que també ha visitat els malalts, ha volgut remetre el seu condol i el del